i a la resta de grups que posem en marxa de forma immediata un grup de treball que formi o que treballi com a observatori, que treballi com a element fiscalitzador i que pugui fer aquestes tasques de seguiment de tot el que és la tramitació i l'aplicació de la llei d'amnistia. La qüestió del seguiment, la qüestió de l'avaluació de com s'aplica aquesta llei és un element rellevant que com a govern de la Generalitat obrirem portes i farem tota la feina que calgui. Ara vèiem, senyor Riera, que aquí era una interpel·lació, que la resposta de la consellera Vilagrà era una mica ambigua. Ja han parlat més amb ella? Això tira endavant? S'ha descartat? Miri, en primer lloc, l'amnistia és probable que s'aprovi, diguéssim, hem d'esperar que s'aprovi, que tiri endavant, però després el principal repte és que s'apliqui. I sabem que tenim el règim, precisament, i el sistema judicial, la dreta, l'extrema dreta, que farà tot el possible perquè això no prosperi i perquè no s'apliqui. Per tant, ens hem de dotar de tots els instruments possibles per tal de vetllar per la seva aplicació i que sigui integral, completa i que arribi a tothom, a totes les persones represaliades, segons Alerta Solidària, pràcticament 450. I un instrument seria aquest observatori. Hem de tenir tots els instruments. Per tant, nosaltres el que fem és, intentar dotar-nos de tots els instruments possibles i, traslladar el poder, la centralitat en aquest tema al Parlament de Catalunya. Junts per Catalunya, en el seu acord amb el PSOE, diuen que la sobirania ha d'estar al Parlament. D'acord, doncs portem la sobirania al Parlament, que les polítiques que ens afecten no es facin a Madrid, sinó que es facin a casa, i per tant que el Parlament tingui un paper fonamental en el seguiment per l'aplicació de l'amnistia. Nosaltres ens posem a disposició de totes les persones represaliades i el que proposem també és que el Parlament aprovi aquest instrument de supervisió, de seguiment, aquest observatori, per tal que tots els grups parlamentaris del Parlament, però també totes les entitats del país antirepressives i que es dediquen, òbviament, a vetllar perquè l'amnistia s'apliqui, puguin treballar col·laborativament, cooperant al marc del Parlament, per tal de fer un seguiment des del primer dia fins al darrer dia, quan tinguem la garantia que s'ha aplicat a tothom. Per tant, quan parlem de societat civil que integraria aquest observatori, està parlant d'aquestes entitats? Dels grups parlamentaris, perquè és una instància parlamentària, i, a més, amb la participació de les entitats que tenen aquesta tasca antirepressiva i de vetllar per l'aplicació de l'amnistia. I, òbviament, aquest instrument s'hauria de coordinar o d'articular amb les altres instàncies antirepressives que es posin també sobre la taula i a disposició de les persones represaliades. Ho dic perquè en Xavier Antich, president d'Òmnium, el dissabte ja va anunciar que Òmnium també posaria a disposició de les persones represaliades un instrument. Ho poso com un dels exemples perquè el que haurem de fer és des de les institucions, en aquest cas des del Parlament, amb la nostra proposta, coordinar-nos amb totes les instàncies per tal de sumar en aquest sentit, perquè aquesta és la clau, que l'amnistia realment s'apliqui. I això ja hem parlat, més enllà d'aquest moment que ara escoltàvem, amb la consellera Vilagrà, per exemple? Bé, ara això s'ha de traduir en una votació al Parlament, en el proper ple, i vaja, esperem, com no pot ser d'una altra manera, que tinguem majoria parlamentària per aprovar-ho. Esperem que Junts, que Esquerra i que els Comuns, com a mínim, hi donguin suport, i en aquest sentit jo crec que hem de ser prudents, però optimistes, en el sentit que aquestes forces polítiques hi donin suport. Si no, seria molt difícil d'entendre, no? Molt difícil d'entendre que promovent una llei d'amnistia, defensant que el Parlament tingui un paper central en tot aquest procés, compartint la necessitat de posar sobre la taula tots els instruments possibles perquè això s'apliqui i sabent que aquest serà un dels reptes importants, la dificultat per aplicar-ho, en fi, no entendria que aquestes forces polítiques vulguin treure aquesta força i aquest paper del Parlament. Seria, diguéssim, manllevar-li a les persones represaliades un instrument que el Parlament els hi pot posar al seu servei. Serien solucions partidistes que nosaltres no entendríem. Per tant, no tenim res assegurat, és a dir, no tenim cap resposta definitiva de cap d'aquestes forces polítiques. N'estem parlant, però vaja, jo espero que això arribi a bon port. Jo, per una vegada,